Aquest és l'equip infantil del Marfil Santa Coloma. Des del passat 19 de juny és el millor equip de futbol sala espanyol de la seva categoria. L'alcaldessa de la ciutat, Núria Parlon, acompanyada del regidor d'Esports, Diego Arroyo, ha rebut els campions a la sala de plens de l'Ajuntament i els ha fet entrega d'un trofeu commemoratiu. Parlon ha destacat l'esforç fet pel Club Colomenc i la funció de l'esport com a element d'integració i cohesió social. El Marfil ja ens té acostumats a èxits amb la modalitat esportiva del futbol sala a la ciutat de Santa Coloma de Gramenet. Per tant, ens sentim orgullosos. Des de l'Ajuntament, dintre de les nostres possibilitats, farem i fem una aposta per recolzar el futbol sala de base i, per tant, esperem que els èxits es produeixin successivament en properes edicions. Aquest títol és un reconeixement a una temporada brillant de tot l'equip. Dels 30 partits disputats han aconseguit 29 victòries i tan sols han cedit un empat. El triomf a la final del Campionat d'Espanya de clubs per 3-0 davant el Nàutico Ceuta va deixar palesa la qualitat d'un conjunt que té un futur prometedor.